Hola amigues, què tal? Benvingudes una altra vegada a Passant Comptes. No puc dir això d'una setmana més perquè la meva vida ara mateix és un caos i no estic fent podcast setmanal, però només dic que el 6 de juny jo acabo exàmens, acabo primer de carrera, bueno, gairebé acabo primer de carrera perquè em faltarà una entrega, però gairebé acabaré primer de carrera i això són molt bones notícies, perquè això vol dir que podré tornar a ser una persona creativa, una persona que té coses a dir i no la persona que he set aquesta última setmana, sobretot, que bé, les persones que estan al meu costat, o sigui, realment les planyo perquè tot malament aquesta setmana. Se m'han ajuntat moltes coses, d'aquí una setmana i mitja tinc 3 finals, bé, de fet aquesta setmana aquí 3 dies tinc 2 parcials. Estic bastant enfeinada, he estat de casament, he estat fent moltes coses i no trobava com un moment i tampoc trobava com res a dir, no? Perquè a vegades simplement no tens res a dir, estic posant el no molestar al mòbil perquè si no després m'arriben notificacions i em distrec i m'he de concentrar. Llavors bé, el cas és que això, se m'han ajuntat moltes coses, entre elles també que sóc una noia i les noies tenim les hormones revolucionades a vegades i ha estat una mica intensa aquesta setmana, direm així una mica suau, no? Que ha estat intensa i no coses més lletges perquè no ens parlem malament aquí. Llavors bé, això, he tingut temps de reflexionar aquest cap de setmana, he tornat a casa, que ara feia dies que no tornava i es notava. M'encanta viure a Barcelona, sóc molt feliç aquí, m'encanta la meva vida aquí, la meva rutina, tot, però és veritat que noto molt les setmanes que torno a casa i les que no, perquè quan fa molts dies que no torno a casa ja començo a delirar una mica, no? I necessito com fugir una mica de tots els estímuls de la ciutat i de totes les coses que implica estar aquí a Barcelona per tornar a casa, tornar a centrar-me, tocar de peus a terra, que els meus pares em recordin qui soc, una mica, no? D'on vinc i totes aquestes coses. I llavors ja torno amb les piles carregadíssimes, vull dir, jo vaig marxar de Barna fatal i torno superbé, vull dir, soc una persona nova. És veritat que a mitjans de setmana ja vaig començar a remuntar, vaig començar la setmana fatal i a mitjans de setmana vaig començar a remuntar, tot gràcies a que vam fer un cafè amb la meva amiga la Blanca, que és el meu descobriment d'aquestes últimes setmanes. És una persona amb la qual he connectat moltíssim i estic molt contenta de que ens haguem trobat perquè crec que tenim bastantes energies semblants i això és superguai. I això, hi vam fer un cafè i vam decidir que havíem de deixar de tenir males energies, tal com diu ella, havíem de deixar de ser un núvol negre i tornar a brillar, tornar a tenir energia i això vam fer i m'ha fet pensar molt això, aquesta conversa, perquè jo soc una persona que creu molt en les energies. Cadascú creu en el que creu, hi ha gent que creu en Déu, que és una religió, hi ha gent que simplement flueix amb la vida i que sigui el que hagi de ser. Jo crec molt en les energies i jo soc molt partidària de quan poses bones energies en una cosa, les coses aniran bé, independentment de si van com tu vols o no, perquè això és una altra cosa, però les coses aniran bé si tu poses bones energies. I aquesta setmana doncs, no estava posant bones energies, les coses m'estaven sortint malament i va ser com canvi de xip, bones energies, i la veritat és que la situació es va revertir bastant i vaig començar a estar molt millor. Llavors bé, això, jo considero que les energies són superimportants, igual que existeixen les bones també existeixen les dolentes i crec que també hi ha gent que et xucla les energies i que et deixa com sense, saps? O sigui, no te'n donen de dolentes, simplement que et deixen sense. Llavors, partint d'aquesta base, no? En primer lloc, és molt important cuidar les bones energies, mantenir aquestes bones energies, amb bons hàbits, amb un bon descans, menjant bé, tenint temps per tu mateix, escoltant música alegre, perquè jo, des del moment que vaig deixar d'escoltar música trista, soc molt més feliç, vull dir, no em serveix de res escoltar una música superdepriment d'un cor trencat a les 8 del matí anant a la uni, o sigui, és que no em serveix de res, per molt que m'encanti Morat, no em serveix de res, és que no, o sigui, posa-te-la quan estiguis trista o a la nit, rotllo, per relaxar-te, però no em serveix de res. Llavors, música feliç, música que et posi de bon humor, escriure, fer esport, coses que et pugin una mica, que toqui el sol,
uf, que et toqui el sol, Jo aquesta setmana vaig sortir mig plorant d'una classe, vam poder sortir 5 minuts abans, vaig posar-me una mica al sol, vaig fer una mica de xerradeta i els meus ànims van canviar molt. Vull dir, el sol sembla que no, però Déu-n'hi-do. Llavors, cuidar les energies amb bons hàbits i amb coses que et facin estar bé. Cuidar aquestes energies i també envoltar-te de gent que tingui bones energies i que t'aporti bones energies. Llavors, males energies, importantíssim treure-les. Jo em pensava que estaríem al Palo Santo, que aquesta setmana m'han dit que no, m'han dit que es treuen amb el romaní o alguna cosa així, ho he d'investigar, però hem de treure les males energies. Vull dir, amb una xerradeta amb algú que et faci estar bé, traient-ho tot, escriure per desfogar-te i plasmar-ho tot en un paper a mi em va superbé, perquè llavors ho llegeixo i penso, ai, ets tan exagerada, filla meva, i no és tan greu i tot passarà i llavors és com que començo a estar millor. Sabeu com, si no tens bones energies, treure les dolentes per tornar a recarregar piles, anar a un lloc que et faci bé, ja sigui anar a veure el mar, anar a la muntanya, anar a casa amb els pares, on sigui que et faci estar bé, s'hi ha d'anar. I llavors, quan no tens energies, s'han de recuperar una mica igual que amb les positives, però amb una mica més de canya, no? Podríem dir. Vull dir, al final és important això, com ser optimistes també, no? Vull dir, no només, òbviament, bones energies, sinó també com l'actitud i el pensament. Vull dir, si tu ja comences estant negatiu i estant com frustrat, no vas per bon camí. Vull dir, jo vaig començar la setmana això, per una part estressada perquè treballo moltes hores i no trobava com el moment de posar-me a estudiar i era com, buah, tinc moltes coses a fer, no sé què, i vaig començar super estressada, vaig entrar com en un bucle i llavors em vaig posar a estudiar i vaig dir, ai, doncs igual sí que ho traurem bé i m'estic posant en un punt molt negatiu i no estem en un punt tan negatiu, sabeu? Llavors, també és molt important com el pensament teu interior de relaxar-te, de no estressar-te de més, de dir, bueno, calma, ja ho solucionarem, tenir una mica d'actitud de tot anirà bé i no una actitud catastròfica, que és la que jo estava tenint. Vull dir, hi ha coses a la vida que no podem canviar i això jo ho intento pensar molt. Hi ha moments en què no puc ser racional i no hi penso, com va ser la setmana passada. Vull dir, també soc una persona que tinc molta empatia amb mi mateixa i jo la setmana passada no podia ser racional i tot i que jo sabés aquesta teoria no li feia ni cas. Però sent racionals hi ha coses que no podem canviar. Jo no puc canviar les hores que treballo, no puc canviar el temps que tinc per estudiar, no puc canviar tot el temari que he d'estudiar ni les dates dels exàmens. Tot això són el que em fa estar malament, però que són coses que no puc canviar. Per tant, en comptes de focalitzar la meva energia en aquestes coses que no puc fer-hi res, o sigui, és que m'he d'aguantar, és el que hi ha, he de posar totes les meves energies en les coses que puc fer, aprofitar els moments d'estudi, relaxar-me i anar amb calma per la vida i no agobiar-me perquè tinc moltes coses a estudiar. Vull dir, saber on focalitzar les nostres energies també és molt important, l'actitud i saber focalitzar les bones energies. Una altra cosa que se m'estava passant per alt, i no pot ser, i és una cosa que vaig fer un TikTok aquesta setmana, és saber no posar energies on no toca. És a dir, jo em reservo moltes energies últimament. Vull dir, la setmana passada, cada dia de la setmana, i no és gens conya, vaig anar vestida igual, de dilluns a divendres. Cada dia igual. No amb la mateixa peça de roba, evidentment, perquè m'agrada anar neta per la vida, però anava cada dia al mateix color. Anava de dalt negre, texans i bambes. Amb el mateix bolso. No vaig esforçar-me gens en canviar de bolso, no vaig pensar perquè no volia gastar energies en un outfit. No em vaig maquillar pràcticament cap dia, em vaig fer monyo els dies que no tenia tot el temps del món per arreglar-me el cabell i avall tu, i escolta'm, són unes energies que jo he estalviat i que m'han anat superbé. Discussions també. Jo tinc un amic, amb el que sempre ens estem picant, tenim una amistat molt de xinxar-nos, molt de picar-nos, tenim un humor bastant semblant i ho fem bastant. Aquesta setmana li vaig dir, prou. A l'estiu, si vols, quan ja no tingui coses a estudiar i tingui energies de sobres, si vols, tornem a picar-nos cada 30 segons. Ara firmem una tregua de paz
i no ens barallem, perquè és que és una energia que no puc estar. No puc estar. Energies en picar-me amb ningú, en barallar-me, res. Amb la meva millor amiga que vivim juntes també ho vam parlar i vam dir tot calma, tot zero estrès, no malgastem energies, no podem anar per la vida malgastant energies. Jo ja us dic, és que qualsevol cosa que podia estalviar-me fer, me l'estalviava de fer, vull dir, si em puc estalviar pensar de més en algunes coses, ho faré, perquè quan no tens energies, doncs les has d'estalviar. I jo la setmana passada no tenia energies, ara en tinc més, però no en tinc vull dir, no en tinc moltíssimes tampoc, sabeu? Llavors també seguim estalviant energies, estem modo ahorro d'energies, perquè ja us dic, vull dir-te, hi ha moments en què tinc les energies a tope i superbé i puc donar-ho tot de mi en tots els aspectes de la meva vida, i ara mateix estic en un punt en què no és així, en què em costa tenir bones energies, em costa amagar aquestes males energies que a vegades em volen corrompre la meva pau, i a més no em sobren, o sigui, no vaig sobrada d'energies. Llavors, les he d'estalviar, no puc dedicar males energies a coses que no són prou rellevants. Les bones les he d'aprofitar i les he d'intentar millorar, més augmentar, perquè és que no puc anar per la vida perdent energies i malgastant-les en coses que no valen la pena. Vull dir, una altra setmana potser això que m'ha dit fulanito és que ets molt no sé què o és que em sembles molt tal, m'hagués afectat. Aquesta setmana no tinc forces per dedicar a aquest comentari, ni per rebatre'l, ni per pensar-hi de més. Per tant, fora, que realment és una cosa que hauria de fer sempre. Sí, però bé, no sempre és possible. Llavors, aquesta setmana, com que vaig faltar d'energies, les dividim. Ens les estalviem. Per tant, recapitulem una mica tot el tema de les energies. Hi ha gent que no hi creu. És com el fake it till you make it. Però a mi va superbé per ser més feliç, per tant jo us ho comparteixo per si us serveix a vosaltres també. Evidentment, tot això són les meves històries, no hi ha res científic que ho comprovi, igual que moltíssimes creences. Per tant, jo us ho comparteixo, jo us dono el meu consell que a mi em serveix per estar millor a la meva vida, i a partir d'aquí cadascú que faci el que vulgui. Si algú vol pensar que no hi toco, que no giro rodó, em sembla fantàstic. Si algú vol pensar que he inventat una cosa super extraordinària, també em sembla fantàstic. Jo us comparteixo el que a mi em fa estar bé, perquè mai se sap, jo a vegades poso un podcast random i de cop és com uau, o sigui, mai m'havia plantejat això. Doncs ja us ho explico. Llavors, anem a recapitular una mica el tema de les energies. Jo hi crec molt, com us he comentat. Llavors tenim energies positives, energies negatives, no energies i l'estalvi d'energies. Energies positives s'han de fomentar amb coses que ens facin estar bé i amb gent que ens faci estar bé, això és molt important. Gent que tingui bones energies i que, per tant, quan tu estàs amb aquesta persona, les coses siguin millors. A mi em passa amb diverses persones a la meva vida, tinc com certes persones que jo sé que si són en el meu dia serà millor. I perquè ell tenen unes energies que em sumen. I jo també intento, evidentment, ser una persona que suma energies. Evidentment, també hi ha dies que soc una persona que les resta, però és que crec que això ens passa a tots. Però bé, això, que tinc unes persones que sumen energies i que jo també intento sumar-los energies, llavors, hàbits que te les pugin, les energies, i persones que te les pugin. Superimportant. Llavors, males energies, intentar eliminar-les per complet. Vull dir, si és una persona que t'està donant males energies, intentar separar aquestes energies negatives que t'està donant. Evidentment, aquí hi ha molts matisos, hi ha gent que ha donat males energies perquè està en un mal moment, tampoc podem demanar-los molt, segons, vull dir, si a mi, per exemple, la meva millor amiga que està passant un super mal moment, que evidentment doncs, té males energies, no li diré, adeu, perquè m'estàs donant males energies. Home, no, vull dir, matisos, sabeu? Jo parlo d'una persona que dona males energies, una persona que tu pots retirar de la teva vida sense cap mena de problema perquè és una persona que mai t'aporta res positiu. Llavors, aquest tipus de persones sí que les hem d'apartar. Coses també que puguem apartar, que ens estiguin traient energia, també fora. Estalvi d'energies, també, això va bastant lligat amb lo de les energies negatives, no? Sobretot, treure les coses que ens treuen l'energia, perquè hi ha a vegades prou ens costa tenir-ne, com per a sobre, que hi hagi algú o alguna cosa que ens les pren. I saber seleccionar que dediquem energies. Vull dir, si jo no puc canviar segons quines coses, si jo estic ara mateix en un moment de la meva vida en què
no puc canviar que em toqui cada dia, doncs jo què sé, fer el dinar i quina mandra que em fa fer el dinar, per posar un exemple random, que no sigui dels exàmens o de la feina. Si jo a mi em toca fer el dinar cada dia perquè he de dinar i no m'agrada, no em posaré tota l'estona a dedicar les energies a he de fer el dinar, bueno, ja està, l'he de fer i dedico la mínima energia possible i ja està, però no com començo a retroalimentar aquestes males energies, sabeu? No, això no. I això, no dedicar energies de més a comentaris que no t'aporten res, accions d'altres persones que no t'aporten res, vull dir, crec que hem de saber quan centrar-nos en unes coses i en unes altres. I ara mateix jo sé que no és moment de centrar-me en solucionar X coses, doncs no les soluciono perquè he de guardar energies. O amb el cosit de vestir, vull dir, és que és una tonteria, però a mi és que em va servir molt la setmana passada, vull dir, aquesta setmana potser dic, no, vull dedicar energies perquè estaré bé. Doncs, endavant. Però la setmana passada necessitava guardar les 3 unitats d'energies que tenia i vaig dir, doncs anem cada dia dels mateixos colors. I, jo anava fantàstica de la vida, vull dir, perquè a més són colors molt bàsics, són colors que, sabeu, que combinen amb tot, bueno, aquest tipus de coses, no? Doncs això, no dedicar-me les energies, l'altre dia em va ploure i jo no portava paraigües, anava amb màniga curta, calma, no passa res, no hi puc fer res, busco una solució i ja està. Bàsicament, jo us he fotut el rotllo aquí de les energies perquè em venia de gust parlar-vos-en, estic aquí bastant videotrucada, perquè estic amb el photobooth del MacBook i ja està, espero que s'hagi gravat bé l'àudio perquè si no potser em poso a plorar i això, que em venia de gust fer una mica de videotrucada explicant-vos el meu rotllo de les energies, que des de que em van explicar doncs això, no? Que existien unes energies o que la gent creia que existien unes energies, la veritat és que jo estic millor, la veritat, perquè no crec que en cap altra cosa, vull dir, soc com molt de gran l'univers i les energies i això, si voleu un altre dia parlarem de l'univers, perquè tot passa per alguna cosa i fake it till you make it, tot això, a mi m'encanta. Llavors, que va molt relacionat amb les energies, realment, però bueno, això, des de que jo sé, des de que a mi em van explicar aquesta teoria de les energies, jo estic molt més bé, molt més contenta, sé més o menys cap on portar la meva vida. Llavors, això, bàsicament, que ja us he explicat. Espero que hagi pogut ajudar algú. Si algú té alguna altra aportació, jo encantada de sentir-la, me la podeu comentar o me la podeu explicar per Instagram, per TikTok, per on vosaltres vulgueu, perquè m'encanta saber més informació. De fet, hi ha llibres fins i tot que parlen d'això. I ja està, que espero que si no esteu d'acord amb això de les energies, almenys que heu passat una bona estona, us hagi entretingut una mica i ens veiem molt properament, us ho prometo, molt properament, una altra vegada aquí a Passant Comptes i també a les meves xarxes socials que estic revivint, amigues, perquè també he estat mig morta per allà, estem revisquent, no? Bueno, que estem tornant a viure a les meves xarxes, a aquest podcast, i jo mateixa, que també estava una mica adormideta. Així que va, ens veiem molt properament aquí, com us dic, a Spotify, Apple Podcast o a YouTube, perquè crec que això ho penjaré a YouTube, perquè això sí que ho tinc molt abandonat i YouTube no sé quan tornarem, per tant, probablement això estic penjat a YouTube, i cada dia a les meves xarxes, i ja estaria. Me'n vaig perquè m'he de posar a estudiar.